El Consorci de les Vies Verdes de Girona convoca per segon any consecutiu el concurs que ha de seleccionar l'equip que participarà a la cursa solidària Oxfam Intermon Trail Walker, que un any més tornarà a sortir d'Olot. Els equips inscrits a la cursa o aquells que vulguin participar al concurs del Consorci poden guanyar els 1.500 euros necessaris per participar publicant a Instagram una fotografia de l'equip entrenant a les Vies Verdes o participant en una de les edicions anteriors de la Trail Walker, fent-se seguidor del compte @viesverdesgi, apuntant l'etiqueta Equip Vies Verdes i aconseguint la màxima repercussió a la seva publicació. Les tres fotografies que aconsegueixin el major nombre de m'agrada entraran en un sorteig per escollir l'equip guanyador. A canvi dels 1.500 euros per participar a la cursa, l'equip guanyador només haurà de portar el logotip de Vies Verdes de Girona al seu equipament, però podran conservar el seu nom d'inscripció. Tota la informació del concurs la poden trobar a la pàgina web www.viesverdes.cat. L'Oxfam Intermon Trail Walker és una cursa solidària que té com a objectiu canviar la vida de milers de persones que tenen dificultats per cobrir les necessitats bàsiques, com l'alimentació o l'aigua potable. Les comarques de Girona acolliran per sisè any consecutiu una nova edició de la cursa amb un recorregut de 5 km compresos entre Olot i Sant Feliu de Guíxols a través de la ruta del Carrilet.